ganes de tot menys de deixar-me secada sobre tot el procés de votació, però us agraïm molt l'esforç. Una mica la idea era, quan vam plantejar la sessió, era fer una sessió introductòria, no, sobre no, com analitzar el capitalisme des d'una perspectiva marxista, no? A l'hora de fer una... de concentrar-ho en el temps que tenim, i de centrar-ho en una de les elements que ens hem comentat, que és la qüestió de l'explotació, no? Un dels elements característics que defineixen, doncs, la ciutat en què vivim, no? La ciutat capitalista. I això és el que ens dedicarem, doncs, essencialment, doncs, en la sessió d'avui, no? Evidentment, doncs, la ciutat és quelcom molt més complex que el que explicarem, doncs, aquí, però aquest element en particular, no? Que és el que té a veure, doncs, amb l'explotació, l'explotació del treball, doncs, com veureu, doncs, té un paper fonamental en aquesta ciutat, i per tant, semblava que era una porta d'entrada, doncs, més que adequada, no? Doncs, per iniciar-nos en aquesta metodologia, doncs, que està de l'anàlisi marxista. I dit això, i tornar una mica introduint-nos, no? I som en la ciutat actual, de fet, tot tipus de ciutats, no? Tenim un conjunt de persones, doncs, que tenen una sèrie, doncs, de necessitats, no? I que per tal de satisfer, doncs, aquestes necessitats, doncs, algunes, doncs, es poden satisfer, doncs, de manera directa, no? Però altres, de fet, una bona part, doncs, és necessari, doncs, produir, doncs, alguna mena, doncs, de drets o de serveis, doncs, que ens permeti, doncs, satisfetes, no? Satisfetes de la necessitat, doncs, d'alimentar-nos, doncs, de buscar les maneres, doncs, de produir o de recolectar, doncs, una sèrie, doncs, d'aliments, no? Doncs, que ens permeten, doncs, satisfer, doncs, les nostres necessitats, doncs, alimentàries, no? Per poder, doncs, guanyar-nos, doncs, del fred, doncs, hem hagut, doncs, de produir, doncs, una sèrie, doncs, d'espais, no? Doncs, en els quals, doncs, podem resguardar, doncs, les nits, no? I recordar, doncs, del fred, no? Per tant, doncs, aquesta és una característica, doncs, constant, doncs, de qualsevol, doncs, tipus, doncs, de ciutat, no? Les necessitats, això sí, doncs, aniran canviant, doncs, en funció de la ciutat i en funció, doncs, del temps, no? No són una qüestió, doncs, mortal, sinó que, però no són una qüestió mortal, sinó que van canviant, doncs, a mesura, doncs, que van funcionant, doncs, aquesta societat, no? Però el que és evident és que tota la societat, doncs, necessitarà, doncs, dotar-se d'un mecanisme, doncs, per poder satisfer, doncs, aquesta societat, per poder reproduir, doncs, la seva població, doncs, els membres, doncs, aquesta ciutat, no? I per poder reproduir, doncs, la ciutat, doncs, en si mateixa, no? Que també té una sèrie, doncs, de necessitats, doncs, per tal de continuar existint, doncs, de la mateixa manera, doncs, que la coneguem, doncs, avui en dia, no? En el capitalisme, doncs, tenim una particularitat important, és que a l'hora, doncs, de satisfer les nostres necessitats, doncs, tenim una institució, doncs, molt important, doncs, que és això, doncs, que venim, doncs, als mercats, no? Doncs, per això parlem, doncs, que la producció capitalista és una producció de mercaderies. Doncs, això en altres tipus de societats no té per què ser així o no és així, però en el capitalisme, no? Doncs, el mercat, doncs, és un element central a l'hora de determinar, doncs, com fem de les nostres necessitats, no? De fet, quan nosaltres tenim una necessitat, com he dit, que les podem satisfer de manera directa, però l'immensa majoria, doncs, el que fem, doncs, és anar al mercat, doncs, a adquirir, doncs, aquell bé o aquell servei, doncs, que ens permet satisfer, doncs, les nostres necessitats, no? Per tant, el mercat, doncs, com veurem, doncs, és un dels elements centrals, doncs, en aquesta anàlisi. Però, clar, llavors, jugarà un paper molt important, no? Doncs, l'accés a aquest mercat, no? Doncs, què podem fer, doncs, per accedir a aquest mercat? Perquè sabem, el mercat és un lloc on vas i intercanviem, doncs, mercaderies, i habitualment, doncs, el que la mercaderia que intercanviem i farem al mercat són diners, no? Jo tinc una ciutat, doncs, em vaig al mercat i, a canvi, no? Habitualment, doncs, pago, doncs, amb diners, no? Per tant, això farà, doncs, que la nostra ciutat, doncs, serà fonamental, no? Doncs, tenir diners per tal de poder accedir, doncs, al mercat, no? Si jo no tinc diners, no podré accedir al mercat, per tant, no podré satisfer les necessitats, per tant, no podré, doncs, mantenir-me i reproduir-me, doncs, com a individu, doncs, d'aquesta societat, no? Per tant, haurem de buscar, doncs, per quines maneres, no?, la població, doncs, els individus que conformen aquesta societat, doncs, poden accedir, doncs, al mercat o als mercats, no? Doncs, hi ha una part de la població, petita, doncs, que
que considerar-nos afortunada, no? Doncs per què té diners? Doncs, igual que no ens preguntem gaire com ha arribat doncs, a tenir diners, però té una quantitat de diners que el fa doncs, que pot accedir directament doncs, als mercats i satisfer les necessitats i pagar la posició doncs, com a tal. No? Després, altres papers no? Doncs, que no hi hagués parlat de la població. Però per la immensa majoria de la població, no hi hagués sort de ser afortunats doncs, de naixement i per tant necessitem buscar doncs, alguna via no? Doncs, per tal d'obtenir doncs, aquests diners que ens permetran després doncs, accedir doncs, a la mercat. No? I aquesta via no? Serà a través d'una altra institució fonamental en la societat actual, que és el que anomenem mercat de treball. No? També l'anomenem mercat, però després trobem que és una mica peculiar no? I que es distingueix d'altres mercats, però essencialment és un lloc doncs, en el qual doncs, anirem nosaltres doncs, com a treballadors, en els quals doncs, oferirem la nostra força de treball, no? Després veurem què és això doncs, de la força de treball, no? A canvi d'un salari, doncs, a canvi d'uns diners, no? Doncs, que seran els que es permetran anar doncs, als mercats no? I adquirir aquests béns i aquests serveis que ens permetran doncs, satisfer les nostres necessitats, no? I insertar-los doncs, de manera doncs, exitosa doncs, en el bon funcionament de la societat capitalista. No? Per tant, veiem doncs, que hi ha dos dels elements discriminadors doncs, més importants que tenim en aquesta societat. Un és el mercat, en tant que si no tens diners no tens accés al mercat, i l'altre, el mercat de treball, en tant que si no pots accedir al mercat de treball, estaràs exclòs d'accedir als diners i per tant accedir al joc, al consum i, les, i per tant, a la satisfacció de necessitats i per tant veuràs exclòs en bona mesura doncs, del bon funcionament doncs, de la ciutat. No? I de fet el que veiem no, és que en el mercat de treball doncs, hi ha permanentment un fenomen d'exclusió de la població. Hi ha una part de la població doncs, que es veu exclosa doncs, de manera dir, sistemàtica doncs, del mercat de treball. No? Alguns doncs, perquè són molt joves doncs, per treballar, altres perquè són molt grans per treballar, altres perquè tenen alguna malaltia, altres perquè simplement doncs, no són desitjables no? Doncs, per cap doncs, de les empreses doncs, que van al mercat de treballar de treball doncs, a contractar força de treball. No? De manera permanent i sistemàtica hi ha una quantitat d'una part de la població doncs, que va al mercat de treball a buscar o sigui, el lloc més comú i comprar la seva força de treball, la seva capacitat de treballar, però, i no obstant això doncs, no troba doncs, aquesta empresa, per tant, no és contractat, no percep un salari. No? És el que anomenem doncs, població aturada, població inactiva, és aquella que no participa doncs, del mercat laboral. No? Clar, doncs, evidentment, doncs, perquè aquesta població doncs, no estigui doncs, completament doncs, exclosa doncs, de la societat, doncs, s'han anat desenvolupant doncs, una sèrie doncs, de mecanismes no, doncs, que per tal de permetre doncs, que aquesta part de la població doncs, es pugui d'alguna manera reintroduir no, en el bon funcionament doncs, de la societat. No? Bàsicament, a través doncs, sobretot en les nostres societats, en les més pròximes, a través de la funció doncs, de l'Estat, no? A través del paper doncs, de la legitimació de l'Estat, doncs, tot això que s'ha construït normalment, doncs, la protecció social, no? Tots els mecanismes no? Doncs, que permeten doncs, pal·liar, per dir-ho d'alguna manera, doncs, aquests efectes no? Doncs, del mercat de treball, no? I que a través doncs, de tot un sèrie de subsidis, doncs, per fer doncs, uns diners, doncs, es poden accedir al mercat. No? Amb tot això, no? Hi ha una part de la població doncs, que ni tan sols es veu abocada, ni tan sols però té accés doncs, a aquests subsidis no? I per tant no pot accedir, sinó que el que doncs, correspondrà doncs, serà simplement doncs, el suport no? Doncs, de les famílies, doncs, de les organitzacions doncs, de diferents tipus, no? Doncs, que els permetin doncs, d'alguna manera o altra i de manera molt precària poder doncs, continuar doncs, dins de la societat. No? Fixeu-vos però en un element important, no? Que bona part doncs, de tots els mecanismes doncs, que permeten d'aquí doncs, la reintegració doncs, d'aquesta part de la població que es veu sobre el mercat de treball estan subordinats al propi mercat de treball. No? Doncs, per exemple, si jo no tinc dret a una pensió per jubilació, si abans no he estat treballant durant 35 anys,
o ja han tingut dret a una baixa per maternitat si abans no està cotitzant-nos com a drets individuals de la seguretat social, o ja han tingut dret a una prestació d'atur si abans no està cotitzant o una baixa per malaltia. És a dir, totes, fins i tot les prestacions no contributives, que en teoria no depenen precisament doncs, del fet que tu prèviament hagis contribuït en el sistema, un dels requisits doncs, és poder demostrar que has estat buscant feina doncs, de manera activa i que malgrat això no hi ha hagut cap empresa que ha estat disposada a donar-te feina. No? Perquè si n'hi hagués hagut alguna, no, ja no series elegible no? Doncs, per tal doncs, de poder rebre doncs, aquest subsidi. No? Fixeu-vos, per tant, com fins i tot doncs, tota aquesta part, no? Doncs, això que anem doncs, l'estat doncs, del benestar, amb tota la protecció social, en la ciutat en la que vivim doncs està fortament lligat i fortament subordinat doncs, al mercat de treball. No? Perquè precisament doncs, la finalitat, no? Doncs, el bon funcionament doncs, de la societat capitalista, el que ens diu no? És que precisament la nostra via d'inserció en la societat doncs, és a través del mercat de treball, no? A través del salari, no? I per tant doncs, després doncs, l'accés doncs, en el consum. No? Qualsevol cosa doncs, que s'escapi doncs, de tot això, no? Doncs, d'alguna manera, doncs està, de fet està considerada doncs, com un mal funcionament no? Doncs, la societat. No? Fixeu-vos fins a on arriba doncs, aquest paper central doncs, del treball, no? Que quan si coneixes doncs, algú doncs, per la primera vegada, una de les primeres preguntes és doncs, tu què fas? No? Si això s'entén doncs, essencialment i tu de què treballes? No? Doncs, tu de què treballes actualment de manera salarial? És a dir, quina és la teva feina? No? Com si això defineix no, doncs en bona part doncs, la teva persona, doncs, les característiques doncs, fonamentals doncs, de qui ets, no? Perquè, com dic, doncs, en la ciutat en la que vivim, doncs, el pas no, doncs, per al mercat de treball és un dels elements doncs, centrals no, doncs, que ens permet doncs, insertar-nos doncs, en aquesta ciutat. No? Per tant, doncs, a grans trets no, doncs, veiem doncs, que bona part doncs, de les nostres com a mínim la part associada doncs, amb la satisfacció doncs, de les nostres necessitats i del bon funcionament de la societat no es passarà doncs, per aquest circuit. No? Per el circuit doncs, mercat de treball, salari, mercats i satisfacció de les nostres necessitats. Per altra banda, doncs, hem vist intuït doncs, que hi ha una altra part, un altre circuit doncs, important, que serà doncs, aquesta part de la població doncs, que dic que tenia diners doncs, d'entrada, doncs, que a part de poder accedir directament al mercat, doncs, però hi ha una cosa que és un capital no? Doncs, i que aquest capital doncs, serà precisament doncs, el que constituiran empreses no? Que contractaran força de treball no? I que el que faran serà produir uns béns i serveis que després ens oferiran a nosaltres doncs, com a consumidors. No? Aquests són els dos grans circuits no? Doncs, en els que podríem contextualitzar doncs, la societat capitalista. No? Doncs, per una banda, tenim ja de manera conceptual el circuit mercaderia, diners mercaderia, és a dir, circuit força de treball, salari, mercaderia, és a dir, jo venc la meva força de treball a canvi d'un salari, a canvi d'uns diners, per després tornar a intercanviar doncs, aquests diners per unes mercaderies que són qualitativament diferents doncs, a les que tenien, i per oposició, no, doncs, tenim l'altre circuit, que és el diner, mercaderia, diner, no, en el qual tenim un diner inicial, un capital inicial, que intercanviem per les seves mercaderies, no? Matèries primeres, força de treball, energia, tecnologia, matèries prèvies ja preelaborades, no? Per tal de produir béns i serveis i després doncs, interportar aquests béns i serveis al mercat i tornar-los a intercanviar doncs, per diners. No? Aquests són els dos grans circuits doncs, que trobem en una societat capitalista. No? Fixeu-vos doncs, també doncs, que en aquests segons no, doncs, tenim una particularitat molt important, no? És que estem parlant d'un centre doncs, d'intercanvis, no? Però aquí en el principi, en el final, doncs, tenim una mercaderia doncs, que és qualitativament igual, no? És la mateixa, no? Comencem amb diners no? I acabem un altre cop doncs, amb això, per tant, ja és un intercanvi que ja una mica especial, no? Quin sentit té
no? Doncs, dur a terme tot aquest procés doncs, complex de construir una empresa, comprar matèries primeres, tecnologia, força de treball, posar tot això doncs, a produir, no? Si al final de tot el procés el que volem és obtenir de nou tots el mateix que ja tenim al principi, no? que són diners. No? Per tant, això ens introdueix ja un dels elements que serà central doncs, en la societat capitalista, és aquest circuit només tindrà sentit quan la quantitat de diners que obtenim al final, o millor dit, quan la quantitat de diners que esperem obtenir al final d'aquest procés serà més gran que la quantitat de diners que tenim al vici. No? Som un moment doncs, l'ànsia de guany, no? Doncs l'expectativa de guany doncs, que hi ha darrere d'un procés, d'un projecte doncs, empresarial. No? Per tant, aquest serà doncs, un dels elements doncs, característics de la reina doncs, de la ciutat de la capitalista. No? A moda d'exemple, no? Doncs, imaginem doncs, aquest circuit doncs, del capital, que diner, no és una cosa doncs, que es produeix doncs, de manera aïllada, sinó que de fet es produeix doncs, de manera repetida i de manera constant. No? Tal és així doncs, que aquest, això l'anomenem doncs, el cicle d'acumulació, no? Perquè, com deia, doncs, per quantitat de diner al final, doncs, s'espera doncs, que sigui més gran doncs, que el tenim a l'inici, però aquest és un procés doncs, que s'alimenta doncs, a si mateix. No? Doncs, tot aquest, doncs, tenim doncs, que podem començar doncs, a fer pa, no? Doncs, tenim un capital inicial, podem força treball, energia, mitjans de producció, farina, aigua, tal. Ho combinem tot, no? Doncs, posem en marxa, creem una mercaderia, no? Que és el pa, el portem al mercat i el venem. No? I obtenim de nou doncs, aquests diners que són més grans dels que, teníem, dels que havíem invertit inicialment doncs, en aquest procés. Què fem amb aquests nous diners? Doncs el que fem és els tornem a introduir doncs, en el mateix procés. No? Per tant, doncs, podem comprar o més aigua, més farina, millors màquines, comprar tota la forma doncs, per poder-ho repartir, justament doncs, poder produir doncs, més pa, poder portar al mercat una quantitat més gran doncs, de mercaderies doncs, que ens permetrà després doncs, obtenir doncs, una quantitat de diners doncs, encara més gran. No? Per tant, aquest cicle, no? Segurament en el procés d'acumulació, no? Ens veurem doncs, que període per període doncs, es va acumulant i doncs, es va doncs, convertint doncs, en una quantitat de diners, una quantitat de capital molt més gran. No? Per contra, no? Si mirem el circuit, doncs, mercaderia, el que veiem és que és un procés que no hi ha, en el qual no hi ha acumulació. Jo començo a tenir una cosa, la capacitat doncs, de treballar, doncs me'n vaig doncs, a vendre la meva capacitat de treballar doncs, a una empresa, doncs, que em donarà un salari, i amb aquest salari doncs, el que faré doncs, serà comprar la seva mercaderia doncs, que em permetrà doncs, satisfer les meves necessitats doncs, fins que pugui tornar doncs, a participar doncs, en el mercat. En el mercat laboral. No? I la quantitat de mercaderia doncs, que podré doncs, adquirir doncs, estarà relacionada amb el salari doncs, que jo hagi percebut doncs, per la venda de la meva força laboral. No? Per tant, el que veiem doncs, és que la quantitat de mercaderies que tenim no serà major, no serà creixent doncs, en cada procés, sinó que serà un circuit en el qual no es coneix la informació. D'aquí ho veig, doncs, veure com es produeix doncs, cada cop més una diferència en la capacitat doncs, doncs, el poder de negociació entre capital i treball que va anar un circuit doncs, que constantment s'està doncs, acumulant i està cada cop doncs, creixent i doncs, per altra banda doncs, l'àmbit doncs, del treball doncs, és un procés doncs, que no té acumulació. I això anem a entrar ja una mica més al detall, no? Que en l'àmbit d'això tenim doncs, la producció. No? Hem dit doncs, que en el capitalisme la producció és producció doncs, de mercaderies. Què vol dir això que és producció doncs, de mercaderies? No? Vol dir que és una producció orientada al mercat. No produïm coses que les ciutats, no? Si les empreses produeixen perquè creuen o esperen doncs, que podran portar doncs, aquest producte doncs, al mercat i trobaran alguna persona que estigui disposada a comprar aquestes mercaderies. És a dir, quan
fabricant que ha fet aquestes cadires no les ha fet pensant que avui vosaltres les acabeu seure, no? Sinó que les ha fet doncs, pensant doncs, en que hi ha gent que anirà al mercat doncs, a comprar cadires, no? Independentment de si ja té necessitat o no, seves, no? Però ella ha fet el treballament aquest doncs, en el qual doncs, ha previst no? Doncs que en el mercat hi haurà demanda doncs, per produir doncs, aquestes cadires. No? Per això podem parlem d'una producció orientada al mercat, una producció de mercaderia. La mercaderia és la forma per excel·lència no? del treball no ho aprenem a la societat capitalista. Nosaltres produïm no? i el fruit doncs, d'aquesta producció, doncs, el fruit del treball no? dels treballadors doncs, s'acaba doncs, conformant doncs, això que anomenem doncs, mercaderies. No? Perquè que després seran doncs, intercanviades doncs, en el mercat. A dir que, cert, doncs, malgrat que la societat capitalista, la forma predominant és la mercaderia, hi ha molts productes, molts béns, molts serveis que no es produeixen pensant en el mercat, sinó que es produeixen doncs, de manera social o en l'àmbit familiar, no? I que no tenen aquesta consideració doncs, de mercaderia. No? Però que en la societat actual, la forma mercaderia és la predominant. De fet, no només és la predominant, sinó que penseu-vos no? que s'intenta que sigui l'hegemònica i que cada cop més àmbits que no eren mercaderies, àmbits que no estaven mercantilitzats, passen a ser-ho. No? I s'estan duent a terme, per exemple, doncs, en l'àmbit del sector dels serveis públics, doncs, és evident no? doncs, com molts serveis no? doncs, que eren doncs, universals i condicionals no? doncs, estan mercantilitzant, no? s'estan convertint doncs, en mercaderia no? doncs, per tal doncs, de poder ser oferts doncs, en el mercat. No? Doncs, aquesta és una pràctica doncs, fonamental no? per tal de situar no? doncs, el paper del mercat en el centre doncs, de la ciutat. No? Perquè si no tenim mercaderies, no? si no hi ha si el mercat no és el lloc central en el qual anem a satisfer doncs, les nostres necessitats, tampoc és la necessitat de passar pel mercat de treball i, per tant, la societat, doncs, tal com la coneixem, doncs, segurament és una altra, doncs, molt diferent, no? Per tant, la mercaderia, doncs, és, podem dir, doncs, la peça fonamental no? sobre la qual, doncs, es vesteix doncs, la societat que tenim. Com a mercaderia, no? Tota mercaderia, doncs, té essencialment no? doncs, dos dimensions, no? una és segurament valor d'ús, no? és a dir, que tota mercaderia doncs, ha de servir doncs, per alguna cosa. No? Doncs, aquesta cadira doncs, serveix doncs, perquè algú s'ho pugui seure i pugui descansar, doncs, o aquest cos doncs, serveix doncs, perquè algú pugui beure aigua. No? Doncs, tota mercaderia, doncs, una de les seves dimensions doncs, fonamentals és que ha de tenir doncs, algun tipus d'utilitat doncs, algú, si no serveix doncs, a ningú doncs, per fer res, doncs, segurament doncs, no tenim tan sols funcionaris de mercaderia, perquè tu la podràs al mercat, però si ningú és capaç de veure que no tenen una utilitat, doncs, segurament doncs, te n'anaràs cap a casa doncs, per aquest mateix producte, no? no serà una mercaderia. No? Però, per altra banda, té també doncs, un valor de canvi, és a dir, aquell valor no? pel qual serà intercanviar doncs, en el mercat. Que de fet és el que realment interessa en el productor doncs, aquesta mercaderia. Hem dit que el productor de cadires no fa cadires per portar-les a algú doncs, que té necessitat doncs, de seure, no? perquè ja ha arribat la informació doncs, que algú necessita doncs, una cadira i per tant la produeix i li porta doncs, perquè pugui descansar, sinó que fa cadires doncs, pensant que aquestes cadires, si les porten al mercat, s'intercanviaran en una relació X no? doncs, amb diners o amb altres a mercaderies i amb això doncs, allà obtenim doncs, un guany. No? Per tant, tota mercaderia haurà de tenir doncs, un valor de canvi i un valor d'ús. No? Haurà de tenir aquestes dues condicions, no? perquè si no té un valor d'ús, doncs, inclús ara ens podem interessar doncs, en aquest producte i evidentment si no té un valor de canvi, no? si no té una relació de canvi amb les altres mercaderies, és que no pot estar doncs, en el mercat. No? Per tant, serà important doncs, veure quina és aquesta relació d'intercanvi. No? Però per sota d'aquestes dues característiques no? tenim
això que anomenem doncs, el valor, no? Doncs, que és una mica doncs, el que ens dona la substància, no? Doncs, de crear doncs, la realitat doncs, d'aquestes cadires. Perquè, bueno, jo, per exemple, jo soc el fabricant de cadires, no? Doncs, he portat totes aquestes cadires doncs, al mercat, doncs, les intento doncs, intercanviar-les doncs, per diners. No? Però clar, quina ha de ser la relació d'intercanvi entre les cadires i els diners, o entre les cadires i les taules, com, entre dues mercaderies doncs, diferents. No? D'alguna manera no, s'ha de poder establir doncs, alguna mena de relació entre les diferents mercaderies, entre les mercaderies qualitativament diferents doncs, que es produeixen doncs, en una economia, que es produeixen doncs, en un mercat, no? I per tant hi ha d'haver alguna mena de relació entre ells, no? Que ens permeti doncs, almenys poder fer intercanvis, perquè cert, doncs, jo puc intentar intercanviar doncs, un bolígraf doncs, per un automòbil, segurament jo tindré molt entusiasme doncs, per intercanviar bolígraf per automòbils, però el que tingui el cotxe doncs, segurament no té el mateix entusiasme que jo per intercanviar per automòbils, segurament dirà, quan és per bolígraf, igual algun no tinc prou, però necessito 10.500 bolígrafs, no? Perquè sigui un intercanvi entre equivalents, no? Perquè d'alguna manera no, en la ciutat doncs, s'entén no, doncs, que un automòbil té molt més valor doncs, que un bolígraf. O potser, o sigui, potser podria trobar doncs, una persona que estigués disposada a canviar el bolígraf doncs, l'automòbil doncs, per bolígraf, però segurament de manera generalitzada no ho podré fer, no? Perquè en la ciutat doncs, d'intercanvi, doncs els intercanvis doncs, generalment doncs, es produeixen entre valors equivalents, és a dir, quan parlem doncs, d'intercanvis, no? Doncs, les dues mercaderies doncs, intercanviades d'alguna manera doncs, han de ser percebudes doncs, que tenen el mateix valor. No? Jo puc enganyar una persona doncs, una vegada, no? Però difícilment doncs, podem enganyar tothom tota l'estona. No? Per tant, de manera generalitzada, doncs, hi ha d'haver alguna cosa no, doncs, que faci doncs, que una taula doncs, sigui igual a tres cadires, no? Un automòbil sigui igual a 3.500 bolígrafs. No? Hi ha d'haver alguna substància doncs, que objectiva, no? Que no depèn exclusivament de la meva predisposició doncs, quan vaig al mercat, no? Que em digui doncs, que aquest intercanvi és un intercanvi doncs, raonable i adequat. No? Doncs, i doncs, que anomenem doncs, el valor, no? Doncs, la necessitat doncs, capitalista doncs, serà essencialment serà el treball doncs, que hi ha incorporat en una mercaderia. No? És el que en una societat doncs, capitalista, el que otorga valor doncs, a les mercaderies doncs, és el treball abstracte no? Doncs, que hi ha incorporat darrere cada mercaderia. No? Cada mercaderia doncs, té una sèrie d'una quantitat de treball concret, no? Doncs, incorporat en cada a l'hora de fer doncs, cap. O sigui, diferents mercaderies, però es tenen diferents tipus de treballs concrets. No, doncs, a l'hora de fer-les, doncs, en el cas d'una doncs, taula, d'una cadira, doncs, el fet doncs, de tallar la fusta, doncs, transportar-la, doncs, enfilar-la, doncs, ajuntar, clavar doncs, les peces doncs, que es tombi, etc. Doncs, un altre treball doncs, serà qualitativament diferent, no? Però d'alguna manera no? Doncs els treballs incorporats no? Doncs en abstracte no? Doncs ens fan doncs, que sigui possible relacionar-nos amb els uns als altres. No? Pues, i tot és de succeeix doncs, el concepte doncs, del treball dir, socialment necessari no? Doncs, per tal de produir doncs, una mercaderia, no? Doncs, que ens permet doncs, per dir-ho d'alguna manera valorar, no? Doncs, permet, doncs, comparar, doncs, què és el que necessita la ciutat no? Per tal de produir una cadira, és a dir, quina és aquella quantitat de treball no? Que necessita dedicar a la ciutat doncs, per produir una cadira i comparar-la amb la quantitat de treball que necessita dedicar a la ciutat doncs, per produir doncs, un automòbil. No? I quan parlem doncs, de la quantitat de treball, no estem parlant més en treball directe, no? Sinó també en tot el treball indirecte, tot el treball mort, no? Una tecnologia doncs, que ha portat doncs, fins allà. O sigui, no només estrictament doncs, el que em pugui doncs, costar doncs, ajuntar doncs, la part metàl·lica doncs, amb la part de fusta doncs, d'aquesta cadira, no? O sigui, doncs, anar al bosc, no? Tallar la fusta, doncs, tractar-la, donar-li forma, doncs, extreure els metalls, fondre'ls,
etcètera, fins a portar-la doncs, al mercat no? disponible doncs, per a la venda. No? D'alguna manera, doncs, tot el fet de produir una cadira, no? que suposa doncs, una societat doncs, de temps de treball doncs, social necessari, no? O mig, no? per dir-ho d'alguna manera, doncs, el que costa no? és produir doncs, una cadira o doncs, el que pot costar produir doncs, una altra cadira. No? I com veurem, doncs, això doncs, tindrà una importància doncs, capital, no? doncs, aquest temps de treball socialment necessari doncs, perquè serà el que ens permetrà doncs, relacionar doncs, mercaderies qualitativament diferents i que es pugui relacionar entre si doncs, en el mercat. No? Poder establir doncs, aquestes relacions de que una taula doncs, són igual doncs, a dues cadires no? o que com dèiem abans, doncs, un altre mòbil doncs, igual doncs, a dormir qualitat. No? Doncs, tota aquesta sèrie doncs, de relacions que ens permeten doncs, articular doncs, no només les relacions entre mercaderies, sinó com veurem també les relacions entre persones, perquè a través doncs, del salari ens parlarem dels treballadors d'aquests sectors, no? doncs, ordenarà doncs, en bona mesura doncs, el funcionament de la societat. Per tant, que abans, l'element fonamental no, darrere doncs, a l'hora de determinar doncs, quines són les relacions d'intercanvis entre aquestes mercaderies en la societat capitalista és essencialment el treball incorporat que hem de tenir doncs, que porten aquests productes o aquestes mercaderies. I això ens porta a parlar doncs, exactament doncs, de què és això del treball, no? què és això de la força de treball. No? Hem parlat abans doncs, de que hi ha aquest mercat de treball en el qual nosaltres anem i anem la nostra força de treball, no? La venem com una mercaderia més, la portem al mercat, no? I tant, si la portem al mercat i és una mercaderia, voldrà dir doncs, també doncs, que com tota mercaderia doncs, tindrà un valor d'ús no? i un valor doncs, de canvi. Quin és el seu valor d'ús? No? Per què serveix la força de treball? Doncs, essencialment doncs, serveix doncs, per tal doncs, de produir valor, no? serveix per treballar la força de treball, per tant, si el que han dit és que el que atorga valor doncs, a les mercaderies i a la societat capitalista és la força de treball, doncs serveix doncs, per produir valor. No? I per altra banda, quin és el seu valor de canvi? Per quin valor s'intercanviarà doncs, aquesta mercaderia de mercat? Doncs, com tota mercaderia, no? per la quantitat de treball socialment necessària que és per tal de produir, en aquest cas un nivell de reproduir, doncs aquesta mercaderia. No? Per tant, no? el seu valor doncs, de canvi en el mercat doncs, serà doncs, tot allò doncs, que la societat necessiti per tal de poder reproduir doncs, la força de treball doncs, i que l'endemà doncs, estigui les mateixes condicions doncs, d'anar a treballar doncs, que estava doncs, el dia a dia al treballador. No? Perquè una altra de les característiques doncs, que fa doncs, que la força de treball sigui una mercaderia doncs, molt peculiar és que no és possible separar la força de treball del treballador en si mateix. Jo no em llevo de matí, doncs, esmorzo i envio la meva força de treball doncs, a treballar no? i espero després doncs, que torni doncs, quan acaba la jornada laboral no? i torni cap cas no. O sigui, quan jo venc la meva capacitat de treballar, venc també doncs, la meva presència, no? la meva persona, no? la meva, tot jo, no? doncs, em m'he de desplaçar, no? em m'he de lloc i introduir-me doncs, en el procés productiu doncs, que ha determinat doncs, l'empresa doncs, que m'ha contractat i ha comprat la meva capacitat de treballar fins al final doncs, del meu contracte fins al final del meu contracte laboral. Aquesta no capacitat no, doncs, de poder separar doncs, el treballador doncs, de la força de treball doncs, té una importància cabdal no, doncs, a l'hora d'entendre doncs, a la ciutat a la que vivim. I una altra característica doncs, essencial no? és tenir una relacionada doncs, amb la capacitat de produir valor doncs, que té la força de treball és que gràcies a això que anomenem doncs, la productivitat del treball, no? el treball humà és capaç de produir doncs, més valor no? doncs, que el que és necessari o el que és socialment necessari per tal doncs, de reproduir-se doncs, com a força de treball. És a dir, anem a l'exemple d'una doncs, ciutat primitiva, de cometes, no? en la qual doncs, tenim una ciutat doncs, caçadora recol·lectora, en la qual doncs, tenim doncs,
un individu doncs, que necessita doncs, X calories doncs, per alimentar-se durant el dia i bueno, doncs, es dedica doncs, a recol·lectar doncs, uns quants vegetals no? I després aconsegueix doncs, caçar doncs, una llebre. I amb això doncs, en té més o menys doncs, per sobre per viure a alimentar-se durant el dia no? I podria doncs, simplement dedicar-se doncs, a l'alimentació la resta del dia. Però resulta doncs, que amb la capacitat doncs, del treball humà doncs, li permet dir, ostres, doncs, igual és migdia i ha aconseguit més o menys l'objectiu doncs, per alimentar-lo durant el dia, no? Em dedicaré, doncs, igual doncs, si em dedico doncs, a fregar doncs, aquestes dues pedres, doncs, després doncs, podré tenir una eina doncs, que m'ajudarà doncs, demà doncs, a poder tallar doncs, millor la carn un cop hagi doncs, caçat doncs, una llebre o m'ajudarà doncs, a preparar doncs, el que sigui, no? I doncs, l'endemà, doncs, quan s'haurà doncs, també doncs, intentar doncs, obtenir doncs, aquells béns que necessita doncs, per a aquells productes que necessita doncs, per tal doncs, de sobreviure, doncs, necessitarà menys temps per tal de produir-los perquè ja s'ha procurat doncs, unes eines doncs, que li permetran doncs, poder satisfer amb menys temps doncs, el seu treball. No? I així doncs, de manera successiva, de fet, amb la capacitat doncs, que té la força de treball doncs, d'anar modificant doncs, la seva productivitat, cada cop són capaços de fer més coses amb menys esforç, amb menys quantitat de treball viu, amb més quantitat de treball mort, és a dir, més quantitat de treball acumulat al llarg de generacions, al llarg de segles, però menys quantitat doncs, de treball o d'activitat física en el dia d'avui. Això fa doncs, que aquesta capacitat doncs, que té doncs, de produir més valor, no? de produir més valor afegit sobre el que costa doncs, la seva producció, serà la font que sobre l'anomenem doncs, l'excedent o la plusvàlua. És a dir, que la capacitat doncs, de posar treballadors doncs, a produir, no? Que el valor que obtingui doncs, sigui més gran doncs, que obtingui, per tant, hi haurà un excedent, i per tant sobre la possibilitat o sobre el conflicte, per dir-ho d'alguna manera, sobre la disputa doncs, d'aquest excedent. No? Si no hi hagués aquesta capacitat doncs, de produir doncs, més enllà treball socialment necessari doncs, per la seva producció, no hi hauria doncs, aquesta possibilitat o aquest conflicte doncs, per l'excedent, i sobretot doncs, estaríem parlant d'una possibilitat doncs, molt diferent. Anem a imaginar doncs, que tot això és el treball, no? El valor, la riquesa, i la producció d'una modalitat de treball, un treballador, un dia, doncs podem dir que aquest tipus de treball no? Doncs el podem categoritzar doncs, de diferents perspectives. No? Doncs, tenim, en funció doncs, de com s'orienta, no podem parlar de treball mercantil, treball orientat a la mercaderia, no? Que és el fonamental o l'hegemònic de la societat, però hi ha molt treball també no mercantil, és a dir, que no es orientat doncs, a produir mercaderies en el mercat, sinó que es dur a terra doncs, en l'àmbit familiar, doncs, en l'àmbit social, en molts àmbits doncs, de cooperació, en el qual es dur a terra molt treball, molta activitat, però que no té la forma doncs, de mercaderia. No? També podem distingir doncs, el treball un treball productiu, el treball orientat doncs, a la producció doncs, de nou valor, o treball productiu, treball precisament destinat doncs, a la producció doncs, del treball i la seva capacitat doncs, de treball. O, en funció del seu àmbit, no, podem distingir doncs, diferents esferes, no, les que es duen a terme doncs, aquest tipus doncs, de treball. No? En la societat capitalista no sabem que l'àmbit predominant doncs, segons que anem a l'esfera del mercat privat, no? De les empreses privades, no? Doncs, que no es pot contractar doncs, pel treball, però hi ha molt treball també doncs, col·lectiu, no solament dins del sector públic, o altres formes doncs, de treball col·lectiu, també tenim doncs, treball doncs, domèstic, no? Per si ho tenim doncs, a les llars on tenen relacions familiars. Des del punt de vista de relacions contractuals, no, habitualment doncs, distingim entre treball assalariat, no? Doncs, es tracta d'un per compte aliena, no? O treball no assalariat, no?
que no és a canvi d'un salari, sinó serà per atenció infantil o serà doncs, un treball doncs, per compte propi. I, evidentment, doncs, tenim també doncs, una divisió sexual doncs, del treball. Que, i, a més a més, totes aquestes característiques doncs, es poden sobreposar. És a dir, que veiem, doncs, si mantenim, doncs, per exemple, doncs, a fer la divisió sexual del treball, que fem els àmbits en qual es troba a terra, no? Doncs, comencem doncs, a veure doncs, que hi ha una sèrie doncs, de correlacions no? entre sectors doncs, més comunitats, com pot ser el domèstic, com pot ser el treball col·lectiu, sobretot associat a cures, a l'ensenyament, etc. Mentre que altres esferes doncs, de treball, doncs, més sobretot doncs, el treball empresarial, doncs, estan majoritàriament doncs, més masculinitzats. Totes aquestes esferes, per diferents mètodes doncs, de segmentar, doncs el que es du a terme doncs, amb el treball doncs, ens ajuda doncs, a analitzar doncs, com o fer una anàlisi més ric no? doncs, de com és la nostra societat. No? Perquè com hem dit, el mercat de treball, el que succeeix en l'àmbit del treball, doncs, ens ajuda doncs, a explicar en bona mesura doncs, com s'acaba doncs, estratificant, doncs, com s'acaba doncs, formant doncs, els diferents grups i els diferents sectors socials. No? Si anem a parlar doncs, del treball doncs, assalariat, no? doncs, que doncs, és el que hegemònic doncs, en la societat doncs, de capitalista, no? el que veurem doncs, és que, doncs, que tot això doncs, és la qualitat de treball doncs, d'una economia o d'un treballador, que aquí doncs, haurem de dedicar una part doncs, del treball, una part del temps de treball, si voleu, no, la dedicar doncs, a reproduir doncs, tots aquells mitjans de producció, totes les eines, tota aquella maquinària, tota aquella tecnologia, tot aquest coneixement, no, doncs, que serà necessari per tal de poder continuar treballant. És a dir, de tota la jornada de treball, no, hi ha tota una part no, doncs, que hem de dedicar doncs, a que l'endemà doncs, podem continuar doncs, treballant doncs, amb les mateixes condicions. No? I per altra banda, hi haurà doncs, tot un treball que serà necessari per a la reproducció de la força de treball. És a dir, que serà necessari perquè el treballador doncs, pugui entrar doncs, a estar a les mateixes condicions doncs, que avui doncs, de poder continuar treballant. És a dir, per tant, hem proposat també d'alguna manera ja els mitjans de producció i per altra banda doncs, la força de treball. Però com hem dit, doncs, gràcies a la productivitat, doncs, la capacitat del treball de treballar més enllà doncs, aquest temps de treball necessari per a la seva reproducció, quan continua a treballar, doncs ja això quan anem plusval, no? Això quan anem a l'excedent. No? Com hem dit, doncs, ja veurem no? que bona part doncs, de la conflicte, doncs, amb vostè, que s'ha vist, doncs, es va fer doncs, doncs, en aquest any. No? Perquè, com hem vist, no? doncs, si el treball és una matèria, el treball de saber què retribueix realment els salaris. Doncs, el salari, doncs, com en qualsevol matèria, redueix el cost socialment necessari de la reproducció de la força de treball. Per tant, no redueix socialment el treball que es realitza, no? perquè si el salari redueix doncs, tot allò que produïm, el salari seria doncs, tot això. Però el treballador ens ha produït tot això des de la laboral, a l'unitat de temps que considerem, no? sinó que el salari doncs, el que recollirà serà el cost socialment necessari de la seva reproducció. Per tant, el doncs, tendirà doncs, a estar doncs, en aquest nivell. I això és important no? perquè precisament darrere doncs, aquesta èxit no? o aquesta limitació doncs, que el salari el que fa doncs, és retribuir doncs, el treball que s'ha realitzat no ens portaria a terme en què no hi ha plusvàlua i per tant no hi ha proporció doncs, d'aquesta plusvàlua. En canvi, doncs, el que veiem doncs, és que estarà més o menys doncs, en el nivell doncs, on treballa social necessari doncs, per la seva reproducció, la pregunta que sorgeix, doncs, evidentment, no? què passa llavors amb tota aquesta part doncs, del treball, d'aquest treball d'excel·lent, no? que qui se l'apropia, doncs, de què, a on va parar doncs, tot aquest treball excel·lent. Ah.
doncs és que en la societat capitalista, no? Un dels elements essencials, no? Doncs que no vam parlar de moment d'induït fins ara, és la qüestió de la propietat. No? El dret de propietat és un dels drets fonamentals i es va incrustar doncs, en l'àrea i doncs, a la societat doncs, capitalista, i en particular no? En una assumpció que no hauria de ser així obligatoriament en aquesta societat, però no sabem que és així, diu que el producte és propietat del capitalista que ha avançat al capital per tal de produir doncs, aquest bé o servei. No? Si jo, com a capitalista, en una empresa, contracto un treballador perquè faci cadires, les cadires no són propietat doncs, d'aquest treballador, sinó que són propietat meva, no? Perquè he comprat la seva força de treballar, la seva capacitat de treballar, i això em torna doncs, el dret de propietat sobre els productes no? Que produeix doncs, aquest treballador. No? Per tant, aquesta premissa no? Doncs, el que fa doncs, és torna, doncs, plena propietat sobre els productes, no? Els propietaris quan s'ha de fer la propietat. Com dic, doncs, això en altres tipus de ciutats no tindria per què ser així, però és determinant no? Doncs, en la ciutat capitalista. Els productors queden exclosos de qualsevol tipus de decisió, ja no només de la propietat del producte acabat, doncs de la cadira, sinó de qualsevol decisió de com es fa la cadira, de quina cadira es fa, de fet, de si es fa una cadira o es fa qualsevol altra cosa, no? Doncs de quina tecnologia, d'on s'ubica doncs, la producció, de per qui es produeix doncs, aquesta cadira, a quin mercat s'haurà de produir, doncs, a quins preus doncs, s'intentarà doncs, vendre doncs, aquesta mercaderia. Totes aquestes decisions, no? Doncs, el productor doncs, en queda exclòs. No? I evidentment, queda completament exclòs de les decisions a fer un cop segon d'aquesta cadira que s'ha obtenit el capitalista, ha tingut un guany, que ha de ser així fer doncs, el capitalista, no? El que ha invertit doncs, tot el procés, tot el guany del procés productiu, per tant, doncs, més mercaderies, obtenir doncs, més guany encara doncs, en el futur, consumir, no? Dedicar-lo doncs, al seu consum propi, o simplement doncs, atesorar-lo, no? Esperar doncs, temps millors, no? Doncs, per trobar nous mercats o doncs, utilitzar-lo doncs, els mercats financers doncs, perquè tal doncs, que després doncs, tinguin doncs, vida pròpia doncs, en aquest àmbit. No? Com veiem, una de les característiques essencials és precisament doncs, aquesta capacitat, no? Aquesta no capacitat doncs, del productor no? Per tal de decidir doncs, ni sobre el producte ni sobre el procés doncs, de producció. No? Per això parlem doncs, d'explotació, no? Perquè el productor doncs, queda exclòs doncs, precisament doncs, del seu producte, no? Perquè si no parla tant doncs, d'alienació, no? És a dir, el producte i el productor, no? Doncs que hi ha una relació doncs, molt profunda, no? Doncs, en altres tipus de societats, en la societat capitalista, essencialment doncs, la relació que hi ha doncs, és aviant, no? Perquè jo treballo en una fàbrica de cadires i més absolutament no tinc cap mena de relació doncs, amb les cadires doncs, que produeixo, perquè ni decideixo ni com es fa, ni on, ni de quina manera, ni per què la produïa, i a més, per qualsevol dia doncs, poden decidir no? Doncs, que jo deixo de produir-les, no? I que se'n treballen en la producció o que simplement doncs, m'acomiaden del procés productiu. Aquesta dissociació entre productors i producció. No? Una cosa que també m'agradaria introduir doncs, en aquest punt, no? Doncs, quan parlem doncs, que el salari doncs, serà doncs, aquell treball socialment necessari doncs, per la reproducció social, això ho hem d'entendre d'una manera doncs, força dinàmica i força flexible. Entenent no? Que diferents tipus doncs, de salaris, diferents tipus de treball, millor dit, doncs, tindran diferents treballs socialment necessaris doncs, per la seva reproducció. De fet, doncs, és actual doncs, trobar uns salaris doncs, que estan per sota doncs, del nivell socialment necessari per la seva reproducció. No? Per exemple, doncs, el primer sol que qualsevol lliure ens hagi pogut tenir la seva vida, doncs segurament no podria reproduir-se doncs, com a ciutadà, no? Perquè amb prou feines doncs, podria viure doncs, de manera independent. No? Però com que hi ha el suport familiar, hi ha altres tipus de xarxes no? Que permeten doncs, complementar doncs, aquest salari, doncs, això fa doncs, que en determinats sectors, no? Per determinats treballs,
doncs, que al final doncs, pugui pagar uns salaris doncs, que estan per sota doncs, els nivells doncs, socialment necessaris per la seva condició. No? Perquè hi haurà altres mecanismes no, que permetran doncs, compensar doncs, aquests, aquests àmbits. No? Per altra banda, no, en determinats doncs, moments i contextos històrics, no, a través doncs, de les lluites socials, etc., doncs, hi ha salaris doncs, que s'han que van per sobre doncs, aquest treball socialment necessari doncs, per la reproducció del treball en si mateix, no? Que permetran doncs, un consum doncs, més excedentari, més per sobre doncs, de jo, que permetran doncs, en un moment determinat, doncs, per exemple, en l'espai necessari, doncs, comprar doncs, un automòbil, no? Doncs una segona residència doncs, a l'habitatge, fins i tot doncs, els més afortunats, no? Doncs, més enllà doncs, del que seria doncs, estrictament doncs, el treball socialment necessari doncs, per la seva per la seva reproducció. No? Per tant, aquesta, la qüestió doncs, del salari no? I la seva fixa, o la seva tendència natural doncs, està al voltant doncs, en aquest temps de treball socialment necessari, doncs, l'hem d'entendre doncs, en una dimensió doncs, social no? I en una dimensió doncs, canviant en funció doncs, del context, en funció doncs, del tipus doncs, de treball. No? De fet, el mateix concepte doncs, del treball socialment necessari també és així, no? Si penseu no? Doncs en, el, per exemple, en la consideració doncs, fa 20 anys no? I la que té avui en dia, no? Doncs, veurem doncs, passades doncs, per entendre doncs, per què els salaris doncs, en aquests sectors doncs, han caigut doncs, de manera doncs, molt notable doncs, els darrers anys. Doncs, en una no? Doncs, mesura perquè la societat doncs, que el cost no? De reproduir doncs, un treballador en aquest cas un informàtic doncs, han disminuït doncs, de manera notable doncs, ara que ja tothom doncs, sap fer servir doncs, els ordinadors i ja per fer una qualsevol màquina ja no és necessari doncs, un tècnic informàtic sinó que qualsevol nen doncs, que creix doncs, ja s'ha de amb tota aquesta tecnologia. No? Doncs, totes aquestes transformacions no? Doncs, el que ens doncs, entendre doncs, és a mesura doncs, que el treball que la societat necessita produir, doncs per tal de reproduir, doncs, en aquest cas doncs, un informàtic doncs, s'ha anat disminuint, no? Perquè el procediment s'ha anat generalitzant, perquè s'ha anat comptant la treballa, doncs és el que explica doncs, perquè doncs, els salaris s'han doncs, anat també doncs, tendint doncs, a la baixa doncs, en aquests sectors. No? Altres elements doncs, que ens poden ajudar doncs, a entendre doncs, aquesta dimensió doncs, del treball social més necessari. En altres sectors, no, del qual quan parlem doncs, per la reproducció, no estem estrictament parlant de la reproducció doncs, del treballador en si, no? O sigui, de la reproducció física i psíquica, sinó també estem reproduint doncs, condicions socials, estem reproduint estàndards, estem reproduint doncs, posicions, estem reproduint rols, no? I per tant, doncs, això t'explica doncs, perquè hi ha professions no? O activitats no? Doncs, amb uns salaris doncs, que doncs, serien més doncs, serien per sobre doncs, estrictament el que serien o per tant, alguns molt per sobre doncs, el que seria estrictament socialment necessari doncs, per la seva reproducció però dins d'aquestes activitats on es fa tant dir la reproducció doncs, el ser d'un determinat doncs, estatus social per tant la societat doncs, ha de reproduir aquestes condicions doncs, perquè aquesta reproducció doncs, pugui continuar doncs, en aquesta situació. Dint això, com hem vist, no? Doncs, essencialment, no? Doncs, el conflicte no? que pensem doncs, com a capital de treball, no? Doncs, a dir, es caracteritza doncs, precisament doncs, en això que anomenem doncs, la plusvàlua, no? la disputa doncs, per aquest excedent. No? Doncs, el capitalista doncs, intentarà doncs, obrir el treball socialment necessari, per tant, el salari doncs, el més abans possible, no? perquè com menor sigui doncs, evidentment, doncs, el treball sobre més gran i el salari, més gran serà doncs, precisament doncs, la part doncs, que quedarà doncs, com a més valor. No? Per tant, la gran qüestió és, doncs, com incrementar doncs, la plusvàlua. No? I essencialment doncs, tenim dues grans maneres doncs,
i intentar-la, però després veurem que al final es combinen. Però 200 és una valor absoluta, segurament és quan treballem més hores, no? Si tinguem una jornada laboral, doncs evidentment doncs, els meus salaris són el mateix, igual em paguen una mica més, no? Per fer les hores extres, o igual ni tan sols me les paguen, no? Però tot aquest treball doncs, addicional doncs, anirà directament doncs, a incrementar doncs, la plusvàlua. No? Clar, evidentment, doncs, això té un límit, és que no podem treballar doncs, més de 24 hores al dia, per molt que vulguem, fins i tot si prenem 24 hores al dia, no podem fer durant una quantitat gaire seguida de dies, doncs, perquè al final doncs, el treballador s'acaba doncs, morint, no? si treballa doncs, 24 hores al dia. I per molt doncs, que hi hagi una quantitat important doncs, de treballadors que són doncs, exèrcit de reserva, doncs, aquests treballadors que estan exclosos doncs, del mercat laboral, no doncs, des del punt de vista doncs, del capital, doncs, és una estratègia doncs, que limitat, no? La capacitat doncs, d'incrementar la plusvàlua doncs, per aquesta cosa. Però, per altra banda, no? Tenim això que normalment és la plusvàlua relativa, no? Que precisament doncs, el que consistirà doncs, és en abaratir precisament doncs, el treball socialment necessari doncs, per la seva producció. No? Ja sigui, per exemple, una manera via directa, doncs és per als salaris, si jo aconsegueixo que els meus treballadors ens cobrin un 30% menys, doncs, evidentment doncs, aquest 30% doncs, que anava a salaris doncs, automàticament doncs, anirà doncs, a plusvàlua. Per tant, doncs, el que serà doncs, un guany directe. No? Però hi ha una altra via, doncs, més subtil, però que de fet té el mateix efecte, que és una productivitat doncs, incluïda. No? Jo treballo en una fàbrica doncs, que fa les cadires no? I estic fent doncs, una manera doncs, bastant artesanal, amb una serra manual, i cop un dia doncs, ve el propietari i em posa una bona serra elèctrica, doncs, que el que em fa doncs, és que jo tingui la meitat de temps en produir doncs, una cadira. No? Segurament doncs, estaré força doncs, fantàstic, que em vull esforçar menys per fer la cadira. El que no puc adonar-me és que si ara treballo viu amb tant temps en fer una cadira, jo no me'n vaig al migdia cap a casa, quan he fet les meves 8 cadires, ja me'n vaig cap a casa, sinó que jo continuo treballant fins al final de la meva jornada laboral i ara en comptes de fer 8 cadires en faig 16. No? Per tant, el treball socialment necessari doncs, per tal de reproduir la meva força de treball l'he fet amb la meitat de temps no? I per tant, doncs, tota la resta del temps, totes aquestes cadires addicionals no? Que jo he produït, doncs han anat destinades doncs, a incrementar la plusvàlua. No? Per tant, aquesta inducció no? Doncs, a través de la innovació tecnològica no? Doncs, el que permet doncs, és precisament doncs, incrementar doncs, la plusvàlua. No? Doncs, això no li podem entrar molt detall avui, no? Però també ens porta doncs, a preguntar-nos doncs, sobre el paper de la tecnologia, no? Per què són unes tecnologies no? I quin paper juga doncs, precisament doncs, en l'àmbit doncs, empresarial. No? En tant que per aconseguir doncs, abaratir doncs, tota una sèrie doncs, de mercaderies, doncs, per al final doncs, apareixen el treball socialment necessari no? I com es produeix doncs, precisament doncs, aquesta condició. Al mateix temps, no? La competència doncs, de les altres empreses doncs, empenyarà doncs, l'empresa doncs, per jo treballo, doncs, no només introduir doncs, una serra elèctrica, sinó introduir tot tipus d'innovacions doncs, per tal de constantment doncs, estar un pas més enllà que la seva competència a l'hora de doncs, produir doncs, cadires doncs, una mica més barates no? Per tal doncs, de poder anar doncs, al mercat doncs, una mica doncs, per sota doncs, aquest treball socialment necessari i obtenir doncs, un guany addicional. No? Per tant, doncs, el que veiem és que precisament doncs, trobem doncs, per una banda una competència per a les empreses que estan introduint tecnologies doncs, que permeten doncs, a l'hora d'implementar doncs, la plusvàlua relativa, però també és cert que al mateix temps, un cop aquesta tecnologia s'ha dispersat no? I està disponible doncs, per a totes les empreses, el valor d'aquestes doncs, cadires doncs, també haurà caigut a la meitat. No? Perquè si jo
trio la meitat per produir la cadira, però totes les altres empreses també tenen la meitat per produir la cadira, com que hem dit, és el que ell treballa, no? Que hem incorporat doncs, aquestes cadires, doncs el valor d'aquestes cadires doncs, sabrà que ell també doncs, a la meitat. No? Per tant, doncs, el que veiem doncs, és una constant carrera, no? Doncs, per tant, doncs, aprofitar doncs, el mínim marge, no? El mínim guany possible doncs, en termes temporals, no? Per tant, aprofitar doncs, l'última tecnologia doncs, per tant, doncs, de ser, doncs, a tenir doncs, aquest tenim doncs, més de dues persones d'aquests anys s'ho saben. Dit això, no, el que veiem doncs, és que en la pràctica les tècniques de plusvàlua relativa i de plusvàlua absoluta doncs, se combinen i es fan servir doncs, totes de manera múltiple. No? Doncs, al final acabes doncs, amb la serra elèctrica i tota la tecnologia doncs, disponible i a més doncs, fent hores extres no hi ha un salari, no? És a dir, al final el que veiem doncs, és que tots els elements, no? Tots els mecanismes no? Els que té l'empresa doncs, en la seva mà i sobre els quals s'hi pot inserir doncs, s'acaben combinant doncs, amb la mateixa direcció per tal doncs, de pressionar els problemes. No? Treballs socialment necessaris cap al mínim i incrementar la plusvàlua doncs, cap al màxim. No? Comentàvem abans també no? Doncs que en aquest intercanvi doncs, que hi ha el treball, no? Doncs, el treball doncs, surt sempre reproduït doncs, com has comentat. No? Mercaderia, jo no tinc possibilitats doncs, de combinació. Igual si decideixo consumir una mica menys, no? Doncs puc estalviar una mica, no? I, però al final doncs, el meu estalvi d'avui no és altra cosa doncs, que estalvio, doncs, perquè el dia demà doncs, pugui consumir doncs, una mica més, o pugui doncs, comprar un cotxe, o pugui doncs, anar de vacances, o perquè no m'acabo de fiar doncs, perquè passarà doncs, en el futur laboral, no? Doncs, i així doncs, tenim doncs, una mica de coixí doncs, el cas que faci fora doncs, de la feina. No? Però no em dóna la possibilitat doncs, d'acumulació doncs, de diner o de capital. No? En canvi, doncs, en el centre de canvi amb el treball, no, el capital surt constantment reforçat. No? Cada cop en aquest centre primer mercaderia més diner, la quantitat de diner final és més gran doncs, que tenim en l'economia. Per tant, en aquesta relació cada cop més doncs, la desigualtat i la capacitat doncs, de negociació és molt més desigual en favor del capital respecte al treball. Per anar acabant, com dèiem, doncs, l'explotació, sobretot en un context no? de sortida de la crisi, no? què vol dir doncs, això de crisi? No? Per crisi, no? el que s'ha fet és precisament que això, que tenim el que diria més diner, doncs no es duu a terme. No? O sigui, quan el capital doncs, està en una situació de crisi, el que està dient és que no és capaç no, doncs, de que aquesta B' sigui més gran doncs, que el diner que tenia doncs, inicialment. No? Per tant, les estratègies doncs, per sortir de la crisi, doncs, precisament doncs, el que seran totes aquelles destinades doncs, a recuperar doncs, aquesta persona, a recuperar doncs, tot aquest guany. Sí, no? Per tant, el que veiem és que no ser doncs, de més de tots els socials o una creixent explotació doncs, de la força laboral, no? Una creixent extracció de plusvàlua doncs, del treballador i, per altra banda, tots una sèrie doncs, de mecanismes doncs, de despossessió no? Doncs, de tots aquells mecanismes que podem dir indirectes no? Doncs, d'apropiació que van més enllà de l'àmbit doncs, del treball. No? Doncs, a mi un any de treball acabo negociant i disputant doncs, un salari X, no? Però després resulta doncs, que em ve doncs, de la llum no? I m'apuja la llum un 15%, no? I se m'apropia doncs, el guany que he aconseguit doncs, arrencar doncs, en la meva empresa i un altre 10% més. No? És a dir, que hi ha tota una doncs, mecanisme perquè doncs, que també s'estan incidint doncs, en que van més enllà doncs, de l'àmbit laboral, no? Que ja no tenim més temps de donar-hi avui, no? Però que en definitiva no? Doncs el que es tracta doncs, és que el capital s'ha d'apropiar-se doncs,
d'una part més gran, doncs, aquest valor aquest treball socialment produït, no? I que per tant doncs, que la part més que del treballador, els treballadors, doncs, sigui doncs, el més gran de possible. I que, no sé, que demanem de temps, o sigui, que encara doncs, les preguntes, tenim dubtes, preguntes, comentaris, inquietuds. Jo sí que tenia dues preguntes. Una ja es passa molt per sobre, però és en el moment en què el capital entra les marques financeres, doncs la plusvàlua d'aquest capital. Hi ha un treball, no?, que li dona aquest plusvàlua. I després, quan has entrat aquell quadre que ha sortit en zona, que hi havia el salar, aquell dels tres quadrets, correcte, la relació del treball del capital. Aquí no hi ve, on quedaria la matèria prima? No, aquesta és fàcil. La matèria prima estaria aquí. No, o sigui, les mides són una mica arbitràries. No, no, fet, però bueno, que ens serveixen doncs, per il·lustrar. En funció del tipus de treball, no, hi haurà més matèries primes, hi haurà menys, no, hi haurà matèries primes, o eines o altres materials que siguin necessaris per a una tasca com a tal. El tema del capital financer. Els mercats financers són un mercat una mica complicat, no? Perquè jo poso diners en aquest mercat i en canvi doncs, tinc un interès, un guany, no? per un des del punt de vista. Però clar, aquest guany o aquest interès també motius ha de sortir d'alguna banda. No? I el que i d'on surt doncs, és precisament doncs, de la plusvàlua que es produeix en altres sectors, en altres entitats, en altres espais del planeta, o fins i tot en altres moments doncs, del temps. No? És a dir, tu com a possible uns diners que et sobren, que et metes, no? Les poses al mercat financer, no? I et retornen un guany. Però per altra banda, si els diners et falten, no? Si tu vols tu, ets una empresa que et falten diners, el que fas és te'n vas al banc, demanes aquests diners i a canvi pagaràs un interès. No? I d'on trauràs els diners per pagar aquest interès? Els trauràs doncs, de la plusvàlua que hauràs generat doncs, en la teva activitat. No? Imaginem doncs, un exemple doncs, que fan doncs, a les cadires, doncs, que el fabricant de cadires no té prou diners doncs, per comprar la fusta no? O per gestionar doncs, els seus estocs de cadira no? I se'n van al banc no? I demanar doncs, un préstec. No? A canvi doncs, aquest préstec no? Doncs, haurà pagat un interès que aquest interès no surt d'altra d'altra banda que la seva plusvàlua. No? La plusvàlua que haurà tingut haurà de una part no? Doncs, pagar-los en forma d'interès. Doncs, no? Doncs, haurà de una part doncs, a pagar en forma de lloguer doncs, de les instal·lacions on està o de la família que dedicarà doncs, al seu consum, no? Per exemple. Llavors, al final, doncs, el guany doncs, que tu, que et sobrava doncs, aquests diners, doncs, no sortirà doncs, d'altra banda doncs, que l'interès doncs, que hagi pagat doncs, el fabricant doncs, de cadires, menys la condició doncs, que cobrà doncs, l'entitat financera que s'encarregarà doncs, d'intermediar entre ell i tu, doncs, perquè no ens ho heu d'anar buscant, hagués d'anar pel carrer cridant doncs, que et sobren diners, que veuen qui els vol, no? Per tant, de fer-ho servir d'una alguna activitat, productiva. Clar, després tot això doncs es va fent més complicat no? Quan introduïm doncs, quan la dimensió doncs, del crèdit ja no és de 1 a 1, no? En el sentit que el sector financer no ha d'esperar que tu et sobrin els diners per aconseguir el crèdit, sinó que directament doncs, el fabricant de cadires doncs, que necessito grans diners, vale, doncs te'ls deixo. No? I amb l'expectativa no, que tu entens que en el futur tu seràs capaç doncs, de tenir una plusvàlua i poder pagar doncs, amb l'interès. Però ja els he deixat, no? Per tant ja estan introduïts
doncs, a l'economia actual. No? Per tant, això fa doncs, que ràpidament doncs, els capitals financers doncs, tendeixin doncs, a inflar-se no? fins a múltiples vegades no? la dimensió doncs, del capital, segurament de l'economia real. No? Però en última instància, sempre, no? doncs, el reforç doncs, del capital financer està vinculat doncs, a l'economia real. No? Però, de manera inversa, no? l'exemple doncs, el tenim doncs, en la crisi doncs, financera doncs, el 2007, no? doncs, la bombolla esclata, no? quan comença a haver gent no? doncs, als Estats Units, doncs, els sectors o les hipoteques doncs, més precàries, que no pot pagar les seves, no pot pagar les seves hipoteques. No? I això és un fet doncs, real, no? doncs, l'economia, doncs, que els seus salaris no els donen ni tan sols per pagar doncs, la seva hipoteca. No? I, clar, això provoca doncs, una caiguda en cascada no? perquè no pot retornar doncs, els fluxos financers que hi ha associats al servei doncs, de l'activitat real. Llavors, si per qualsevol cosa desapareixés una de les mercats financers, realment no hi hauria una repercussió de la societat. Vull dir, a les coses no hi hauria res. Si no hi hauria res. És a dir, hi hauria una banca pública que s'encarregués amb un determinat criteri de finançar determinades accions empresarials, no productives o hipoteques i tal, sense aquest mercat funcionant. Sí, o sigui, com hem dit, qualsevol societat necessita algun sistema de gestionar doncs, recursos per d'alguna manera en diferents moments del temps. No? És a dir, des de les societats més primitives, entre cometes, doncs, que necessiten apartar una part de la política, doncs, per tal de poder sembrar doncs, aquí a 3 o 6 mesos, no? o en el cas doncs, de les societats més modernes, en cometes, necessitem apartar una part doncs, de la de la ciutat, doncs, per tant, construir un hospital que no ha acabat doncs, fins aquí 4 anys, no? però d'alguna manera no, doncs, hem de destinar-hi una sèrie doncs, de recursos. Clar, doncs, necessitem algun tipus doncs, de mecanisme intertemporal, o sigui, algun tipus de sistema financer per tal de la ciutat. I com més complexes són les societats, doncs, més necessàries. No? Però clar, el que és evident és que no necessitem aquest tipus de sistema financer. No? Doncs, per moltes activitats, doncs, segurament una intermediació del sector públic en el qual decidir no? doncs, a quines activitats doncs, s'assignen recursos no? I, a quines no, doncs, segurament doncs, per molts casos doncs, seria suficient. Clar, el que passa que en la societat capitalista el que determina a on van destinats els recursos o no és precisament l'expectativa de guany. No? Per tant, no només és qüestió doncs, de qui és propietari doncs, d'aquests o qui és propietari doncs, del sistema financer, sinó en quin criteri no es determina, s'assignen o no aquests recursos. No? Podria ser públic, però si és una banca pública, però el criteri doncs, d'assignació és el que tenen el mateix doncs, que la banca privada, que és l'expectativa de guany, al final el resultat és exactament el mateix, no? perquè ja ha destinat doncs, aquelles activitats que tinguin un retorn esperat més gran. No? Doncs, en aquest cas, doncs, ja hem vist en el cas de l'estat espanyol, significava doncs, invertir doncs, en la bombolla immobiliària. No? Si volem un sistema financer diferent, doncs, segurament necessitem doncs, uns pilars diferents de la societat de la que tenim. No? Perquè l'anglada de la societat està aquesta expectativa de guany. En el quadret que deia ell, si fos per un moment, és que em sembla que ho estarà entenent tot i llavors o sigui,
tot això és el treball. Sí, el treball és el punt de vista del que fa el treballador o del que necessita el treball que necessita l'empresari per aconseguir amb el cicle de producció de mercaderies. Sí, tot això és el treball creat pel treball. El treball de la força de treball del treballador que està assalariat no és tot el quadre sencer. No, segurament hi hauria que hi ha múltiples treballadors incorporats doncs, aquí. O sigui, des de quin punt de vista és el poder? O sigui, en principi aquesta part seria... O sigui, imagina't com a treballador individual, no? Doncs tu produeixes doncs, una mercaderia. Aquesta mercaderia tu no la produeixes de manera estrictament individual, sinó perquè per produir aquesta mercaderia, d'entrada, tindràs segurament uns inputs doncs, de matèries primeres, de tecnologia, de coneixement, d'eines doncs, que ha produït doncs, una, o tu mateix o una altra persona doncs, en el passat. No? Doncs, que és aquesta part doncs, que tenim aquí el nostre treball necessari per reproduir doncs, els mitjans doncs, de producció. No? El treball que al final no és altra cosa que treball mort, no? treball del passat. No? Que igual aquí que no tenim, segons quines activitats el segurament és més gran, en segons amb quines altres possiblement doncs, sigui més petit. No? Però, o sigui, d'alguna manera, doncs, tot treball, encara que sigui un treball individual, té una part doncs, d'aquesta dimensió social, no? Té una part que ve incorporada no, doncs en el seu producte i que té un valor X no? Doncs, i que s'incorpora doncs, a... I després doncs, tenim la dimensió doncs, del treball afegit, no? Que el treball afegit és aquest que separem doncs, entre el treball necessari doncs, per la... el treball fins al punt equivalent al treball necessari per la reproducció i el treball excedent. No? Perquè jo, les meves 8 hores de treball, el projecte de treball són aquí, no? I d'aquesta doncs, resulta doncs, que amb el valor doncs, que tenen les cadires, doncs, en 4 hores doncs, he produït les cadires i les 4 les cadires per mi, per cuides, i en 4 hores doncs, tot el valor de les cadires doncs, serà doncs, a la treballada. Jo tinc un dubte, potser és un moment de fer, però aquí no la cadira és superclar i és que s'entén molt bé, però abans de buscar una mica de les extensions i a part no sé què de la gent de la cadira. Sí, per exemple. En el cas de l'art em costa molt entendre la producció de llibre seria com una cadira, no? Perquè tu has de fer l'enquadernament, l'edició i tal, i llavors va el mateix un llibre que és una merda que un llibre que és una merda, que és una meravella. Va, el llibre en si, entenc que el relat sí que en general és una cosa incalculable, és com això és com l'extinció d'una espècie, és una cosa que no pots o la cosa de la revolució no és una cosa que puguis comprar, bueno, no sé que tinguis el jurat separat i puguis reproduir animals extensius, però no. Llavors, per què un Picasso, que és un tio que ha estat X hores, és un sumatori de les hores que tio està amb els propis per anar a les tècniques. Però imagina que ell feia això les mateixes hores, i que estem la mateixa estona per fer el mateix quadre. Ella et fa un mica que quedes allà amb el fora de terra i et faig com un sigui com un quadre i dius, senyor Daco, i ningú vol. El valor d'ús d'allò és una merda perquè ningú vol veure el meu quadre i tothom vol mirar el seu. Per què el seu val tant? Quan, crec que no és una cosa només d'oferta i demanda, perquè... I aquí hi ha dues coses que s'estan... Un és la teva habilitat no? Doncs com a productor, doncs en aquest cas tu fes amb exemple d'art, però si jo em poso a fer cadires, no? Sí, per exemple les cadires, jo tiraré 8 hores per fer la cadira, però a mi no em pagarà, si jo porto, si vaig a fer la cadira del mercat, a mi no em pagarà 8 hores de treball per fer la cadira. I si la cadira val 5 euros, a mi em pagarà 25 euros, encara que hagi trigat 3 mesos a fer la cadira i segurament t'assegurages que et quedarà els 2 dies. Sí. Però a mi no em pagaran més que el temps de treure socialment necessari per la seva producció. Això d'una banda, no? Que això pot explicar que hi ha gent si té més habilitats en un àmbit, no? Segurament no està, o
com millors cadires i més i menys temps, no? I per tant, doncs, podrà obtenir doncs, un guany diferenciat, no? Que després veurem no, si se l'apropia doncs, aquest treballador o se l'apropia doncs, la propietària doncs, de l'empresa doncs, per la qual estigui treballant. Okay, aquesta és una altra discussió. No? En el cas doncs, doncs, del monitor, no? si ens dedica doncs, a fer quadres i resulta que fan quadres amb la quantitat de temps que els faig jo, tant que siguin comparables, doncs, clar, podrà fer el doble, no? I després veurem doncs, qui s'endú doncs, aquest. És un altre element que és, no? Clar, és l'art pot ser considerat una mercaderia o no? Però aquesta és una discussió important, no? Quines característiques ha de tenir una mercaderia d'art? Des del punt de vista tradicional, si l'art no pot ser, no es considera una mercaderia perquè sigui, no està orientat per al mercat, no? Si no està orientat doncs, per una altra motivació doncs, creativa i artística, no? O per plaer dels déus, no? O perquè a mi m'ha sortit a dins, tu començar a donar coses amb una pedra i ser un seguit que fer una escultura, no? Per la qual que sí, i no té orientat al mercat. Per tant, en principi no hauria de ser una mercaderia. El que va ser el que veiem és que en la societat actual, cada cop més, la producció de l'art està orientada precisament doncs, a ser una mercaderia. És a dir, Picasso igual pintava doncs, perquè li agradava pintar i després doncs, venia les quadres perquè trobava algú que estava disposat doncs, a pagar-li diners doncs, per això, doncs, i en tenia un i continuava doncs, amb la seva vida. Doncs, avui en dia doncs, el que veiem és que la comunitat artística no, estan orientades a ser representades en el mercat. No? I per tant, doncs, igual són, totes són diferents, no? I són qualitativament diferents, però estan orientades doncs, a ser peces doncs, o mercaderies artístiques, no? Doncs, el qual doncs, tu ja no fas una obra de teatre, no? Sinó que fas doncs, una obra de teatre doncs, per doncs, ser representada no? En tantes actuacions i per tant poder vendre tantes tiques d'entrades de teatre. No? Per tant, la teva voluntat ja no està en nosaltres a escriure una obra de teatre que sí, sinó, no sé si m'explico la línia. No? O sigui, és cert doncs, que l'activitat artística per se no entraria dins d'aquesta dimensió. No? Com deia, però cada cop més o sigui, l'activitat artística doncs, està mercantilitzada, no? Doncs assumeix doncs, la forma doncs, de mercaderia. No? En tant que, i acaba doncs, tenint doncs, uns preus no? I acaba doncs, tenint unes relacions doncs, d'intercanvi amb les altres mercaderies. Aquestes quadres són un exemple molt particular, no només un quadre com una obra de teatre. Una obra de teatre és que es pot convertir en mercaderia com a un bé de consum, com un servei, no? De realitat meva de divertir-me. Està molt bé d'aprendre d'aquestes coses. Els quadres, el mercat que va destinat és la inversió. Llavors té un valor d'ús que només té una certa part molt petita de la població, que és que sobren 2 milions d'euros, doncs compres un quadre que has conegut a la pobresa. És molt complex. La qüestió de funció és el que vas parlar, el tema de les necessitats, les satisfaccions, és el sistema que es crea les necessitats, les satisfaccions. No són coses que necessitem entrar en un llibre, sinó en la societat, perquè el sistema que tenim aquí dins ens ha creat totes aquestes necessitats. Sí, però són coses que no ens falten, o sigui, és essencial a la gent, o pot dir, això ens cal realment. Que són socials, no? Evidentment, i evolucionen i canvien. No? Fa 20 anys, doncs, que havia vingut, doncs, tenia poca gent que tenia un telèfon mòbil, una raó un qüestió de preu, una altra és perquè la major part de la gent ni veia una habilitat immediata, ja ho tornen a casa quan arribi. Avui en dia, doncs, pràcticament, ens sembla una necessitat doncs, imperiosa, no? I pràcticament, doncs, si no tens una dona, estàs exclòs del mercat laboral perquè tu l'assumeix, doncs que si truquen doncs has d'estar disponible doncs, en aquell moment. No? Doncs, hi ha un grau, també.
sí. Que sempre tens un que pots fer servir sempre, però al cap de 2 anys no ho pots fer. Però està canviant, per què? Si hi ha això, és una societat totalment gran. Sí, perquè hi ha un sistema de la societat que té necessitat. Hi ha una activitat, no? Precisament que es dedica a crear universitats. No? Tenim quantitat d'un gent de gent que es dedica precisament a tot el sector de les publicitats, relacions públiques, tot això, que es fa precisament doncs és generar necessitats per tal que consumeixis uns productes o els serveis determinats i no uns altres, no? I anar treballant uns altres, induir doncs, una necessitat doncs, per tal d'això. Però al final, amb la finalitat última, doncs, que acabis consumint doncs, aquests béns i aquests serveis. No? Per tant, com tu deies, si no només és que evoluciona, sinó és que és una qüestió produïda, no? I la producció, doncs, tot això doncs, ens entendre, ajuda ens entendre fins a quin punt doncs, la perversió no? Que està doncs, la ciutat en la que vivim, no? Doncs, en la qual doncs, fins i tot no? Doncs, necessitem doncs, que es construeixin necessitats doncs, per tal de produir aquells serveis doncs, que després siguin consumits. Tu ho has fet de resta, i aquí ho expliques. No, es tracta d'induir una ciutat per tal de que després produir els serveis perquè després els puguin consumir i satisfer la seva necessitat. No la creïs ja d'entrada no? I no necessitaràs doncs, satisfer-la. No? Però clar, la dinàmica doncs, és nova. És com el que es controla que ja està bé, perquè fa els 4 hores, però per què si tinguem alguna fina, perquè si no tenen, igualment, la paraula més baixa no ho entén, mai en total, perquè comprem tant de un cap i un fina, està fora de... Però una foto sí que hi ha, si tens la paraula... Sí, però una cosa que ara ja m'he dit, però ja m'ho he pensat, per què? Una foto que no, tant. Una reproducció. No, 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 l'exemple de reproducció és poc, perquè igual, en aquest cas, igual tenim activitat artística, però els mateixos pintors que després es dedicaven a fer múltiples còpies del seu mateix quadre no? Per vendre's com a mercaderies. No? Doncs el primer igual té una consideració molt artística, el següent és una mercaderia doncs, com qualsevol altre, no? Per satisfer la necessitat doncs, que la gent doncs, el tingui menjat doncs, al menjador de casa. Que la frontera es difusa. Justo antes decir, y ayer también lo escuché, me quedé suspendido, el dinero en sí, la moneda es una mercadería, así que se produce para, o no, o es una cosa que solo determina la relación entre dos mercaderías. En cierta manera es una... Anem a veure si és una mercaderia o no. Té un valor d'ús al diner? Serveix per alguna cosa? Sí. Sí? Per què serveix? Per comprar les mercaderies. Per intercanviar. Per mitjà d'intercanvi. Algun ús més que tingui el diner? Sí, és serveix per serveix per no per tesorar-ho. Jo tinc diner ara, puc no necessitar posar-ho, però em serveix de manera doncs, per guardar aquesta riquesa. No? Si jo, que és, això que he produït ara, no, doncs, si ho transformo en forma de diner, ho puc guardar durant més temps que si ho tinc en forma de comes. Jo tinc a cultivar comes, si ho tinc de la riquesa en forma de comes, doncs em durarà pocs dies, unes setmanes, com a molt. Però tard o d'hora doncs, acabarem uns polits. Si les feines que ho tinc en forma de diners, doncs les podré conservar durant més temps aquesta riquesa. Em serveix, doncs, pot servir també, serveix com a unitat de compte, no? Em serveix no només per intercanviar les mercaderies, sinó per veure quins grans intercanvi hi ha entre les diferents mercaderies, no? No només per intercanviar-les, sinó per saber doncs, que també, no? Doncs que una cadira és tot doble més per comprar una taula que per comprar una cadira. No? Serveix d'unitat de mesura de les diferents cadires. No? Per tant, té un valor de plus. No? Té un valor de canvi? El diner? Sí. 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 Sí
precisament doncs, la Port Simple és la mercaderia d'intercanvi general. No? És aquella mercaderia que està socialment acceptada, no? En totes per intercanviar aquesta mercaderia. No? Si jo tinc pomes, no? I la vull intercanviar per cadires, doncs he d'esperar doncs, que la marca cadires doncs, tingui abans de menjar pomes. Però a canvi, si tinc diners, no sé què els acceptarà perquè després podrem anar a intercanviar aquests diners per una altra, cosa. Bé, per això parlem no, doncs, que si és, una mercaderia doncs, d'intercanvi general. No? Doncs, perquè és doncs, per excel·lència doncs, per intercanvi. Ara bé, quin és el valor, quina és la substància que hi ha darrere doncs, del diner? Què és el que socialment quin és el temps de treball socialment necessari per produir aquest diner? Algú s'atreveix? No. Zero. Bàsicament zero, perquè val per mi. Però avui en dia no hi ha ni paper moltes vegades. I no genera plusvalia tampoc. Bueno, pot ser el diner genera per sortir de l'interès. Però d'alguna manera ha d'aparèixer en el món. Com a altres no. Però el diner si mateix, físicament o electrònicament, té un cost pràcticament nul, però en canvi fica el paper aquest, perquè al final té un tros de paper amb un dibuix, però no tot el tros de paper amb un dibuix té la categoria doncs, de diner. Potser si jo agafo un tros de paper, la talla de mida d'un bitllet de 20 euros, el pinto de blau, no me l'acceptarà ningú, no? Sinó que per tal que sigui acceptat, hi ha darrere no? Doncs tot un treball doncs per tal d'assegurar que allò és diner i no una altra cosa. No? Des de, a través del doncs, del mecanisme d'estat, doncs, de garantir no? Els objectes de l'estat, per mi doncs, és garantir fins i tot el monopoli doncs, del diner. No? Sala, no? Però quan tot el procés doncs, de formació doncs, dels estats nacionals, no? Un dels pilars sempre fonamentals és la unificació doncs, de les diferents monedes doncs, locals i regionals, no? Per tal doncs, de dotar doncs, una única moneda sota el control de l'Estat, en aquest cas, no? Doncs perquè precisament doncs, per tal doncs, de tenir doncs, aquesta capacitat doncs, d'emetre diner, aquí darrere doncs, hi ha una quantitat doncs, de treball important, no? Invisible, no? Indirecte, no? Perquè no és, com diu, el fet d'imprimir uns bitllets doncs, és gratis, no? O pràcticament, però el treball necessari doncs, per tal doncs, de mantenir la capacitat doncs, d'imprimir-los, i sobretot doncs, és important que la tinguis tu i no la tingui un altre, no? Això. Hi ha un treball al darrere, no? Què succeeix? Després, que un cop tu la tens, tu pots anar imprimint doncs, bitllets doncs, de manera doncs, que té il·limitat, no? Sempre quan la resta de la gent, de la població, doncs, no s'adoni doncs, que tu estàs emetent bitllets en massa, perquè si no, doncs, anunciar doncs, que el valor doncs, d'aquests bitllets doncs, s'anirà disminuint, no? Doncs, això que s'anomena doncs, la inflació. No? És a dir, que el diner doncs, perd valor, doncs, hi ha comptes doncs, de necessitar doncs, d'euro doncs, per comprar doncs, X producte, doncs, en quitar les 20, no? Doncs, perquè li han donat doncs, a la màquina doncs, de primer bitllets, no? Doncs, que hi ha el doble de bitllets doncs, que abans doncs, en circulació. No? Per tant, el que veiem doncs, és que som un mercat que aquesta mercaderia, no? Aquest paper que ens converteix en diner, que al darrere doncs, hi ha un treball important. Això sense entrar doncs, ja en els temes després doncs, de les disputes, perquè el meu diner no sigui el que compta i molt del de veí, no? Doncs, comercials, no comercials, com s'ha dit.
preguntar si a la TAIFA o si hi ha un altre lloc que ja ho investigar sobre la factors del món, quina perspectiva del futur podeu preveure, perquè si al final moltes de les coses es reprodueixen en el temps i, per exemple, coses com elements que tenen a veure en les cicles d'adopció econòmic global, com la globalització, el que diuen ara la mundialització i tot això, fa que els països de la Unió Europea, a nivell ja s'ha de dir que cada vegada es va pitjor, les mercaderies a produir-les, disseminem la producció arreu del món perquè és més econòmic, no necessito tenir persones treballant, però alhora les persones existeixen i necessiten treballar per adquirir diner per comprar les mercaderies. Però tot això va acabar pitjor i s'introdueix també el factor de tecnologia que puja fort i més en els països justament suposadament desenvolupats, com la Unió Europea. Quina perspectiva intuïu, si no es fa res, en aquesta línia, no tothom té la idea, després de saber aquestes coses, o la impressió una mica és que és l'estadi previ al caos no està massa lluny. Vull dir, al final sembla que el propi les polítiques capitalistes hauran d'aventar rendes mínimes perquè justament la població no es torni colla. Fins que això que el caos no està massa lluny, ja des de 1870 o per allà ja es deia, però el capitalisme té una capacitat insospitada, no, de trobar maneres, no, de sobreviure, no? Per tant, això vol dir que el capitalisme és infinit? No. Evident que no, perquè no hi ha cap. O sigui, els dos tipus de societat, doncs que tingui assegurada, no, la seva manera de ser al llarg de la història, sinó que arriba un dia, doncs, el capitalisme es transformarà, doncs, en una altra cosa, no, que ja no serà capitalista. La qüestió és en què o en quina direcció, no? I què podem o què es pot fer o què no es pot fer per empènyer en aquesta direcció, no? Perquè per si sol, no? Està clar que igual un dia cau, però el més probable és que trobi els organismes de recuperació documentals. És que potser haurem d'implementar algun tipus de calendari, és que precisament doncs avui el que fa 15 anys era una cosa de 4 fiquis, no, la renta bàsica, doncs avui en dia doncs estan en les agendes de treball dels fons d'economia, perquè precisament doncs és per la qüestió doncs del treball, doncs de garantir doncs el consum en l'absència doncs de treball, és un dels elements fonamentals doncs han viscut doncs avui en dia. Com es pot mantenir la capacitat de consum de la població i que, per tant, la població no els aixequi en armes, no, doncs, al mateix temps doncs, que en tindreu no la seva forma doncs, d'obtenir doncs, els banys. I està, com tenies tu, ara mateix, és un dels coses que s'està començant a debatir, no? S'estan molts estats, no? S'estan començant a buscar fórmula, no? Per tal doncs anar en aquesta direcció, no? En aquest tema, doncs, demanant què farem, no? Doncs el dia doncs, que la tecnologia, no? Doncs permeti doncs, eliminar doncs, molts tipus de treball doncs, que actualment doncs, estan considerats doncs, treballs qualificats, no? Fins ara, que la tecnologia s'ha dedicat doncs, a eliminar doncs, els treballs menys qualificats, sembla doncs, que no hi havia problema, no? Perquè per convertir doncs, en sectors altament qualificats, però, ostres, resulta que la tecnologia doncs, està avançant i hi ha treballs doncs, qualificats doncs, que ja poden començar a ser substituïts doncs, per robots o per màquines o per ordinadors, no? Per enviar les seves diferents formes, no? I comença a haver un problema de dir, ostres, ara què farem? No? Perquè és evident doncs, que la societat capitalista, la seva pedra fonamental és el treball.
Si no hi ha treball, no? Si no hi ha treball tal com s'entén doncs avui en dia, la ciutat doncs, no pot reproduir-se doncs, com a tal. I clar, en aquesta disjuntiva la qüestió és cap on anirà doncs, aquesta, en quina direcció doncs, anirà. Ah, això presentarà en una mesura doncs, de la lluita de classes. No? Perquè si l'opció de la capital doncs, està clara com és, doncs, abans, intentar doncs, que està el mínim possible doncs, en les poblacions doncs, que puguin sobreviure en un mínim lloc, i si hi ha més població, doncs millor, no? I obtenir doncs, tots els guanys doncs, aquesta producció doncs, tecnològica. No? Al mateix temps, però, quan més producció de digués, els propis fonaments de la ciutat capitalista de Svalba acaben desapareixent, perquè precisament doncs, es basen doncs, en l'explotació del treball. Si cada cop hi ha menys treball, no, la capacitat de l'explotació doncs, és menor, per tant la contradicció doncs, es va fent més gran. No sabem doncs, cap on serà, però és evident que aquest és un dels punts de conflicte doncs, del futur més, més immediat. Amb el tema que comentava ahir de les rendes mínimes i així, realment no és un parat una mica realimentar el monstre. No, perquè, no, a veure, jo tinc, però el tema de la renda mínima, no? En el moment que estem ara és algo que és, no? Que és serré, no? Però clar, és a dir, si fos, imaginem, no? Que hi ha una renda mínima universal, però hi ha algo de N. Això no provocaria la inflació dels preus. Hi ha diverses perspectives. Hi ha temps, evidentment, no? Jo també tenim les perspectives. Si hi ha apostes per una renda bàsica des d'un punt de vista anticapitalista, no? una renda garantida, la teva vida no depèn del mercat de treball, no depèn de l'accés al mercat de serveis, i per tant et pots dedicar a altres activitats doncs, més subversives, per dir-ho d'alguna manera, però a l'altra banda, com està arribant ara, crec que el concepte de renda bàsica doncs, està assumit doncs, com una opció doncs, real i factible, que òbviament el que busca és precisament doncs, això sostenir doncs, el consum doncs, en un nivell X, no? Que no baixi doncs, d'aquest nivell per anar tirant. No? Però evidentment, doncs, com jo us ajuntaràs, no? Per tal doncs, dedicar doncs, que el que ajuda al consum doncs, exacerbi doncs, les situacions de crisi actual. Sobre la veritat, doncs, és difícil pensar doncs, si en dic que al final la renta bàsica no és que la crees de zero, sinó que el pas doncs, és destinar una part doncs, de la plusvàlua generada doncs, a pagar doncs, aquesta renta bàsica. No és que introdueixi. No és que quan et diuen no és que està discutint crear una renta mínima, una renta bàsica, no és que de cop i volta agafin la màquina i es posin en una llibre i s'obreix a cap al fin el primer que passa. No, al final el que es tracta és amb una mica més d'impostos o per dirigir els impostos on està les prioritats de despesa doncs, com estan, doncs, assignar-la doncs, perquè hi hagi aquesta renta bàsica. Al final és una moció doncs, de distribució doncs, de la producció total. Gracias.